tenim la xarxa contra els macroprojectes, en la qual hi participen doncs diverses comarques com el Baix Camp, Camp de Tarragona, Terra Alta, Bages, la Segarra, Anoia i l'Alt Empordà. L'Anoia s'ha organitzat actualment molt d'una forma molt important, perquè la majoria de projectes que s'estan presentant avui en dia a la zona central és a l'Anoia, i tenim una afectació molt important, una densitat de projectes presentats molt elevada. Que són parcs eòlics o fotovoltaica? Les dues coses, tant eòlica a les parts altes i fotovoltaica a les planes. Això com afecta el territori de l'Anoia? Home, afecta profundíssimament en tots els sentits, sobretot paisatgístic. Ja és una zona deprimida amb molts problemes per desenvolupar projectes d'agricultura, agroturisme, etc., com perquè se'ns vingui a malmenar tota la zona amb projectes d'aquest calibre, no? Patrimoni natural, patrimoni arquitectònic, és que no podem acceptar, el territori no pot acceptar, no pot acceptar. Des de les àrees econòmiques es reivindica sempre la llibertat de moure'ns com vulguem, consumir el vulguem i fer el que ens doni la gana. Aquestes no llibertats han derivat en l'explotació del territori pels beneficis de les grans ciutats i de les àrees econòmiques. De la zona Puigcerver, sí, què es vol fer allà? Allà es volen muntar un parc eòlic brutal, o sigui, estem parlant d'uns 20 ventiladors, d'acord? I no, bueno, clar, és una cosa que serà un desacat brutal al nostre territori. Ens quedem sense muntanyes, vale? La zona aquella, que és la zona del Baix Camp, Riudecols, les Borges del Camp, Alforja, tot la serra de la Mussara. Que cregui en un model diferent i entengui que créixer no és el mateix que progressar. Seria una fita no ja assolir la sobirania alimentària, seria una fita intentar-ho. Del manifest. Que s'aprovi una moratòria dels projectes de gran impacte ambiental que estan generant rebuig social en el territori. I exigim a la nova consellera i al govern de la Generalitat la moratòria immediata de tots aquells projectes que ja han estat declarats viables o viables condicionats per la ponència. Volem que parlin amb nosaltres abans. Volem planificació abans. Volem criteris socialment i ambientalment justos abans. Volem la derogació parcial de la part del decret que parla de la implantació de renovables al territori. Segon punt del manifest. Que es garanteixi com a elements indispensables la participació efectiva de la ciutadania i la protecció dels valors naturals locals durant la planificació i desenvolupament de projectes. És hora de canviar les regles del joc. Una transició energètica basada en els mateixos criteris de que l'energia és un bé de mercat del que cal treure profit no serà una transició energètica per la ciutadania, sinó una nova etapa per la ciutadania. He arribat aquí perquè tingueu dependència de les multinacionals energètiques. Els boscos, gràcies a nosaltres, estan travessats i arrasats per centenars de línies d'alta tensió. Combatrem el despoblament i donarem nova vida a la Catalunya rural.